abraçada amb el regidor socialista Alejandro Moral, que li ha fet entrega de la vara d'alcalde com a secretari de la Mesa d'Edat. Emilio Cordero ha dedicat aquest moment a totes les persones que li han donat suport i que han fet que per segona vegada consecutiva torni a ser escollit alcalde de Canovelles. Ha estat amb els 11 vots favorables de la majoria absoluta socialista. En el seu discurs, Cordero s'ha mostrat emocionat i agraït per la confiança rebuda i ha dit que es compromet a seguir treballant per totes les persones de Canovelles. Estoy dispuesto a seguir dando lo mejor de mí para nuestro pueblo, para seguir mejorando nuestro pueblo, para construir un proyecto inclusivo como llevamos tiempo trabajando, donde tenga cabida todas las personas, todos los ciudadanos, como siempre, sin olvidar a nadie, desde los más pequeños, los más jóvenes, mediana edad y gente mayor, sin olvidar a nadie, como hemos hecho siempre. El d'aquest dissabte ha estat un ple d'investidura marcat per l'entrada de l'extrema dreta de Vox al consistori, segona força política amb dos regidors. El portaveu, Pasqual Montoya, ha jugat la carta del populisme fent referència a la inseguretat. La izquierda y el separatismo han convertido a Canovelles en una ciudad insegura y han rendido nuestras calles a los delincuentes. En nuestro municipio ahora la gente pasea con miedo a ciertas horas. Nuestros mayores tienen miedo de ir a sacar dinero porque no se fían. I com a resposta... També del mateix alcalde, Emilio Cordero, amb un missatge clar contra els discursos d'odi. No permetrem expressions o actuacions d'odi nacional, racial o religiós que constitueixi incitació directament o indirectament a la discriminació, hostilitat o violència contra un grup vulnerable. Repeteixo alt i clar. No ho tolerarem ni permetrem l'apologia a l'odi. En aquest sentit, Joan Tosset d'Esquerra Republicana ha defensat la diversitat com la principal riquesa de Canovelles i ha parlat de fer una oposició constructiva al costat d'Àsia Chardal, que també repeteix com a regidora. Des d'Esquerra Republicana assumim el nostre paper d'oposició amb el mateix compromís i responsabilitat que hem demostrat aquests 4 anys. Defensarem els nostres punts programàtics per tal d'ajudar a millorar la vida dels nostres veïns i veïnes. La diversitat, en tots els seus aspectes, és la principal riquesa que tenim i cal preservar-la. Malgrat quedar-se sol al consistori, la candidata d'En Comú Podem, Mari Maqueda, ha dit que continuarà fiscalitzant el govern des de l'oposició. Des d'En Comú Podem Canovelles continuarem aportant propostes per una Canovelles que guanyi vida, transformant barris grisos en barris verds, que lluiti contra el canvi climàtic, en parcs, zones d'esbarjos, rehabilitant edificis i planificant l'ordenació urbanística amb visió de futur i amb serveis de proximitat. I qui torna a entrar al consistori després de 4 anys és Rafael Alcalde del Río, exregidor de Ciutadans. Ara per tercera edat en acció. Nuestra principal referencia son las personas mayores que en la sociedad de hoy en día son relegados un poquito al ostracismo. Nuestra intención es darle voz en el consistorio. También para las personas con capacidades especiales y niños. Amb 6 regidors a l'oposició davant dels 11 socialistes, Emilio Cordero torna a ser alcalde de Canovelles. Ja ho va ser des del 2016 al 2019 i també en aquest darrer mandat.